tothom. Hoy damos la bienvenida a ADAR, Asociación de Aviadores de la República. Representantes de partidos políticos que nos acompanyen, Jordi Martí i Jaume Oliva de Junts per Cat. Volem agrair molt especialment la vostra participació avui. Normalment en el mes de novembre sempre realitzem jornades de memòria democràtica, avui amb la col·laboració d'ADAR, y el día 19 realizaremos otra ponencia sobre maquis, que es lo habitual que realizamos cada año relacionado un poco con estos temas, ¿no? Bueno, muchas gracias por hacernos partícipes de vuestras investigaciones históricas. Hoy nos hablarán del Frente Norte y de historias de vida, de asturianos alistados en la gloriosa, y a Aquilino Mata, socio del Centro Asturiano y pregonero del Día de Asturias, con el que compartimos actividades conjuntas, no solamente con el Centro Asturiano, sino también en ADAR, actividades de interés conjunto. El próximo, bueno, como os decía, ya lo hemos dicho, el 19 de noviembre. A continuación, le cedo la palabra al presidente de ADAR, Antonio Vilella, que nos presentará a los ponentes. Pero antes deseo agradecer a socios, simpatizantes y a nuestro historiador Julio Clavijo, que hoy nos acompaña, su esfuerzo para realizar el evento en Tapioles, que se ha tenido que aplazar en 3 ocasiones. Esperamos que en abril 2023 lo podamos llevar a cabo, así como su colaboración en las jornadas sobre el exilio asturiano que se realizaron en septiembre en Oviedo, en el Archivo de Historia de Asturias, habiendo facilitado a nuestros socios los enlaces de las 2 jornadas. Al acabar la conferencia, los asistentes a las conferencias que estéis apuntados disfrutarán de una comida de fraternidad en esta misma sala, para lo cual, al acabar las ponencias y el turno de preguntas, la despejaremos para que el equipo del restaurante Casa Asturias nos la prepare. Sin más, Antonio, por favor. Hola, muy buenos días. Buen día. Gracias a vosotros por haber venido y muchas gracias al centro por habernos abierto las puertas de estas magníficas instalaciones que diría que son desconocidas para muchos barceloneses. A mí me han sorprendido. Bien, el presidente, hablando de presidentes, en realidad el presidente mayor forma parte de nuestra familia, es el hombre de ADAR aquí, en la Casa de Asturias, o visto lo visto, no sé si es más bien el hombre de la Casa de Asturias en ADAR. Habría que analizarlo. Es Aquilino Mata. Una cosa que también creo que habría que comentar es que esta conjunción de que los antecesores, uno sea asturiano, y el otro catalán y asturiana, pues da unos frutos extraordinarios. Y la prueba está esta persona. Bueno, aparte de esto, ADAR, somos una asociación sin ánimo de lucro, una asociación apolítica, una asociación memorialista y una asociación voluntarista. Se creó en el año 1976, no sé si lo conocéis, este tema. La crearon los antiguos aviadores, los que sobrevivieron a la guerra, y tanto los que se habían exiliado como los que se quedaron aquí, que les fue como les fue, los de aquí, pasaron juicios somarísimos, cárceles, campos de concentración, batallones disciplinarios de soldados trabajadores, y encima, después de tantas desgracias, les hicieron otra vez hacer el servicio militar. Esto fue ya el remate. Estas personas, con tantas vicisitudes, pues se forjaron y con un carácter muy fuerte que les llegó a superar lo que fue la posguerra, muy dura para ellos, durísima, y
con el tiempo llegar incluso a estabilizarse y a conseguir pues, un cierto nivel económico, social, familiar, que les llevó a plantearse y sintieron también la necesidad de reunirse. O sea, los que habían luchado juntos, que estaban diseminados por muchos lugares del mundo, y los que estaban aquí, que por cierto estaban entre ellos comunicados. Esto no se había dado en ninguna otra arma del ejército. Sabían todos dónde estaban. Convocaron una reunión asamblearia aquí en Barcelona, concretamente en Sant Boi. Vinieron de todos estos lugares, la mayoría, y decidieron crear la Asociación de Aviadores. Se fundieron dos asociaciones, una que había en Francia y otra que había en México, y la juntaron en esta única, que tenía dos propósitos. Uno era reivindicarse como militares, cosa que consiguieron un cierto grado, se les otorgó un cierto grado dentro del estamento militar, y luego el de luchar, y digo luchar porque esto es algo suyo, en pro de la memoria histórica. Esto lo consiguieron también con creces. Se les otorgó muchos premios, entre ellos lo que fue se otorgó la Creu de Sant Jordi, que aquí es un buen galardón, un máximo galardón. En Barcelona la medalla de oro de la ciudad. Hicieron una gran labor. Desaparecidos ellos, pues estamos aquí, los hijos, somos los que continuamos, familiares, historiadores, investigadores y personas interesadas en este mundo, en el mundo de la aviación. Y que, por cierto, nos gustaría que personas también de aquí pues os integrarais también en nuestra organización como socios. Creo que esta conjunción de catalanes, asturianos catalanes, es realmente enriquecedora. Seríais muy bien acogidos. Por parte de ADAR, estamos siempre a vuestra disposición para recordar la historia. Mi padre decía muy a menudo, el país que no recuerda su historia no tiene futuro. Vosotros, recordando la historia con estos actos, además os forjáis un gran futuro. A continuación, bueno, nada más, hablarán dos historiadores juniors de ADAR, dos de los juniors, Mano Bornada, que esto es muy bueno destacarlo. Después vendrá Manuel Pinar, que es un senior ya, muy bregado, ya bregado, y que actuará de moderador el David Iñiguez, que junto con David Gesali constituye lo que es la columna vertebral de la asociación. Bueno, es verdad. Una vértebra cascada. No, la vértebra que está de momento está muy bien fijada. Tiene el mérito en su haber de haber escrito por lo menos 20 libros. Lleváis vosotros entre tú y Gesali. O casi. Y bueno, para terminar, únicamente decir que habéis tenido el don de la oportunidad. Si habéis sido oportunos, y lo digo porque se acaba de salir la nueva ley de la memoria democrática. Y qué mejor manera de celebrarlo que es como un acto como este. Nada más, muchas gracias, espero que os lo paséis bien, que os interese lo que aquí se diga, y bueno, hasta siempre. Muchas gracias. Intentaremos que esta charla no quede aquí, sino que se va a grabar, la vamos a difundir, y también vamos a tratar de llevar pues estas charlas a Asturias, que también, ya que hablamos de Asturias,
y que este año ha retomado un poco el tema de la memoria democrática. Le ha costado mucho trabajo, pero intentaremos que estas charlas también divulgarlas en el Archivo de Historia de Asturias en Oviedo. Gracias. Una pregunta, tothom entén bé el català? Hi ha algú que no, en sèrio? D'acord, doncs, si us sembla, havíem planejat fer-ho en castellà, però jo m'expresso millor en català. Si tothom ho entén, cantaré en català. L'Enric i jo parlarem durant uns 30-40 minuts, en què organitzarem la xerrada de la següent manera. Primer farem una situació general per qui no ho tingui gaire clar de com estava quan comença la Guerra Civil, com s'organitza el Front del Nord i quines posicions ocupen cada bàndol. Després parlarem de per què al nord hi havia, sobretot el bàndol republicà, careixia sobretot d'aeròdroms. Després jo faré una cronologia general, molt general, perquè no és el tema exacte, de com evoluciona el front a tota la cornisa cantàbrica. Després parlaré l'Enric, que és la seva especialitat, perquè ell va fer el treball de fi de grau de la carrera d'Història sobre aquest tema, precisament, sobre l'aviació al front del nord. De fet, l'especialista sobretot és ell, jo sóc el telonero. I després parlarem de quines conseqüències té la caiguda del front del nord per la derrota republicana. D'acord? Començo amb una cita d'Hidalgo de Cisneros, que era el cap de les forces aèries de les forces de l'aire de l'aviació republicana, que sintetitza molt bé com evoluciona aquesta guerra, com evoluciona la guerra civil al front del nord. De les seves memòries, Hidalgo de Cisneros ens diu el següent, diu: la situación en el norte, desde que comenzó la guerra hasta la pérdida definitiva de aquella zona, fue para mí, como jefe de la aviación, una verdadera pesadilla. Aparte de lo mal que andábamos de aparatos, era dificilísimo mandar aviones a Bilbao y Santander. Los cazas no tenían radio de acción suficiente para hacer frente con un mínimo de garantías de no quedarse por el camino. Ja veurem que la tònica que repeteix durant tota la guerra el bàndol republicà és la manca d'avions, i sobretot al front del nord. Quina era la situació de la cornisa cantàbrica i d'Astúries concretament quan comença la guerra? Bé, aquí us he posat un mapa que segur que tots hem vist en alguna ocasió, és els dos bàndols quan comença la guerra. La zona de tota la cornisa cantàbrica, excepte Galícia, permaneix lleial a la República, excepte Oviedo, on la sublevació triomfa i els militars sublevats dominen ràpidament la ciutat. A Gijón també la guarnició militar es subleva, però és derrotada. Hi ha combats al principi de la guerra a Gijón concretament, i allà derroten la sublevació, com també va passar a Barcelona. És una zona també que hi ha un aïllament respecte al govern central de Madrid, al govern de la República. Quan comença la Guerra Civil, a tota la zona republicana, l'estat republicà s'esmicola i emergeixen comitès locals que són els que es fan amos del territori que dominen. Mica en mica aquests territoris, aquests comitès locals s'agruparan en entitats superiors. En el cas d'Astúries, el Consejo Interprovincial de Astúries i León, compost per organitzacions de tot el Front Popular, més els anarquistes, sota la presidència de Belarmino Tomàs, un cap del Partit Socialista a la regió.
És una zona també que en cada província del nord s'agrupa amb una entitat política. En el cas d'Astúries he dit, en el Consejo Provincial d'Astúries i León, en el cas de Cantàbria el mateix, i el País Basc és un cas paradigmàtic en què la guerra civil facilita l'aprovació de l'Estatut d'Autonomia del País Basc, d'un govern autònom al País Basc, i és l'única regió d'Espanya en què l'Església no és perseguida i es crea un govern autonòmic format per un partit conservador i catòlic, que és el PNV, i de dretes. Això dificultarà molt la coordinació entre les diferents forces perquè també suscitarà moltes reticències, sobretot des del cantó asturià, en què els comitès i les milícies estan formades per aquells sectors més a l'esquerra del Front Popular, de col·laborar amb una gent que a Astúries eren miners, eren obrers, anarquistes i socialistes, i al País Basc eren conservadors catòlics i burgesos. Això causarà molts problemes de coordinació. Al País Basc també les autoritats basques seran molt reticents a sotmetre's a l'autoritat del general Llano de la Encomienda, que és el militar que el govern de la República envia al nord per fer-se càrrec dels 3 exèrcits que hi havia, i causarà molts problemes i també farà que poca aviació arribi al nord, per aquesta falta de coordinació i aquest distanciament respecte al govern central. I també cal destacar que al front del nord, tota la franja cantàbrica és un enclau per poder guanyar la guerra. Què tenim al nord? Tenim Astúries, ja ho sabem, no? Bàsicament una gran quantitat de carbó, que era un recurs fonamental pels transports en aquell moment i per la indústria. Tenim carbó asturià, i al País Basc tenim també una gran quantitat d'indústria metal·lúrgica, tenim també indústria química. També el nord és un punt clau i estratègic perquè hi ha molt bona comunicació, té inicialment connexió amb França, que això acabarà ràpidet perquè quan els militars se subleven, una de les primeres operacions militars, que després en parlaré, és aïllar, en aquest punt d'aquí, aïllar la frontera amb França, i cap al setembre del 36 ja la franja cantàbrica queda sense connexió per terra a través d'Irum amb França, ja que les tropes del general Mola aïllaran ràpidament. Una de les prioritats serà una serà marxar cap a Madrid i l'altra aïllar el País Basc i tota la franja cantàbrica, i també a través dels seus ports tenia una connexió relativament avantatjosa amb la Unió Soviètica des de Leningrad. La connexió mediterrània és més difícil perquè allà hi havia més quantitat de vaixells italians que impedint la comunicació. I per aquests motius era una zona estratègica. Problema, doncs que ens ho explicarà, que és la Guerra Civil Espanyola, introdueixo només. És una guerra moderna en què l'aviació esdevé clau, però què passava al nord amb els aeròdroms? Bé, per entendre primer el que passa al nord hauríem de veure primer quin és el context general a Espanya de l'aviació. El 1936 ens trobem que tenim ja una certa maduresa en el govern republicà i sobretot Azaña el que va voler era reformar íntegrament l'exèrcit. El primer que va fer va ser agafar l'exèrcit de terra i llicenciar tots els oficials que se sentien monàrquics, es van llicenciar amb tots els honors si no se sotmetien a la nova jurisdicció republicana, i un cop aconsegueix tenir l'exèrcit de terra més o menys controlat,
doncs al final el següent punt de mira s'enfoca directament cap a l'aviació. El 1935 és quan es comença a tirar endavant aquesta reforma de l'aviació perquè veuen que els mitjans aeronàutics que es disposa a la República doncs són avions ja antiquats. Aquests avions que tenim aquí concretament són un Newport 52, són un Breguet 19 i un Dragón Rapide. El Dragón Rapide és aquell infam avió que va fer servir Franco per fer el pont aeri de Canàries al Marroc. Doncs tots aquests avions són avions de models dels anys 20. A partir del 1930 ja aquests avions comencen a denotar ja un cert envelliment i que, diguem, no estan ja capacitats per fer front a una modernització militar com la que es vol dur a terme. El 1935 es comença a tirar endavant aquesta reforma, s'aconsegueix un contracte, un concurs públic amb un contracte amb un fabricant anglès, però el problema és que just esclata la guerra que no s'ha pogut dur a terme encara aquesta remodelació aeronàutica. Llavors, com és que no hi ha aviació al nord? Doncs més que res per un tema pragmàtic. Diguem que fins llavors l'estratègia aeronàutica s'acaba a la línia de platja. Llavors, si posem un aeròdrom a Astúries o a Cantàbria o a la zona de Bilbao a nivell militar, en cas que hi hagi una invasió estrangera que arribi per la zona del mar Cantàbric, tenir un aeròdrom en aquestes posicions pot esdevenir un problema perquè en cas que caigui a mans enemigues, doncs des d'allà l'exèrcit invasor podria tenir una base aeronàutica des d'on operar. És per això que el que es fa és tenir els aeròdroms ja a rereguarda, en aquest cas a Lleó, a Burgos i a La Rioja. L'únic lloc del nord on realment hi ha aviació militar seria la zona de Ferrol, que és on hi havia l'aeronàutica militar, que a Espanya estava repartida entre Barcelona, el Ferrol i també a la base de Sant Javier, on avui en dia hi ha l'Acadèmia Aeronàutica. No hi ha aviació militar, però sí que hi ha aviació civil. A partir de la primera dècada i els anys 20 del segle XX, doncs comença a haver-hi una afició burgesa cap a tot el que és el tema de l'aeronàutica. És una aeronàutica totalment esportiva. Els tres principals llocs on es du a terme aquesta aeronàutica de forma esportiva és a Santander, al camp de l'Alberícia, que és el que tenim a la fotografia en gran aquí a l'esquerra, i també tenim aquests dos aeròdroms, que el de dalt seria a Sondica, que és del 1932, és un projecte que el que es volia era fer un aeroport plenament funcional a la zona nord de Bilbao, i també la foto que tenim a sota és el camp de l'Amiaco. L'Amiaco és una zona que estava situada a prop de la ria de Bilbao, a les immediacions de Getxo, que aquest camp antigament era on havia jugat també l'Atleti de Bilbao, però ara es feia servir com a base, diguem, com un aeròdrom totalment recreacional. Ja està. Sí, ja està. En Bernat us explicarà les fases de la guerra. Ràpidament, una mica breument, ara faré una síntesi de com evoluciona la guerra al front del nord, per després entendre millor del que ens parlarà Enric, que és el tema estrella de la xerrada, que és l'aviació. Podríem resumir l'evolució de la guerra al front del nord amb tres fases. Hi ha una primera fase, que és entre agost i octubre del 1936, en què es produeixen dos grans fets. El primer és un fet que prioritzen, una acció que prioritzen les tropes rebels al mando del general Mola des de Pamplona, és l'aïllament de la franja cantàbrica per via terrestre respecte a França. Els sublevats controlen tota Navarra i també Àlava, però no Guipúzcoa. Allà està sota el control del govern basc. Unes prioritzacions, per tant, és, com es veu en el mapa de dalt, és des de Pamplona, aïllen ràpidament ja al setembre Sant Sebastián cau. I cau també Irún,
on hi ha la frontera, i només la província de Bilbao resta en mans del govern basc i una part d'Àlava també. Paral·lelament, i què passa a Astúries? Astúries, Oviedo, havia quedat, era com una illa rebel dins d'una zona republicana. De fet, el comandant de la guarnició d'Oviedo astutament enganya el comitè feixista local, el comitè antifeixista local, la gent de Solidaritat Obrera, es deia que era una coalició, una plataforma de totes les forces antifeixistes. Quan hi ha rebel·lió militar a diferents províncies d'Espanya, ell contacta amb aquesta gent i els diu no, aquí la guarnició d'Oviedo es manté leal a la república, marchar hacia Madrid porque allí vais a ser más necesarios. Els miners asturians, molts d'ells emprenen la marxa cap a Madrid perquè es pensava que allà era el lloc on es decidiria la batalla, i la veritat és que al cap d'unes hores tota la guarnició militar ocupa Oviedo i Oviedo s'adhereix d'aquesta manera a la rebel·lió militar. Oviedo queda com una illa, llavors una de les prioritzacions dels militars rebels és comunicar Oviedo amb Galícia, que és l'altra zona que es mantenia, que havia s'havia adherit a la rebel·lió. I els rebels, en aquesta primera guerra de moviments i d'establiment de fronts, aconsegueixen establir des de Grado fins a Oviedo un corredor que serà fins a octubre del 37, que és quan cau Astúries, l'última província que cau, serà hostigat per les forces republicanes. Una segona fase és l'hivern del 36-37, en què és una fase en què bàsicament hi ha alguns moviments, sobretot a Vizcaya. Els bascos intenten arribar fins a Àlava, però no ho aconsegueixen. És una fase en què hi ha pocs moviments al front del nord. L'epicentre de la batalla entre el 36 i el 37 està a Madrid. Allà el Franco que avui amb un cop de gràcia ocupar la capital de la república, i d'aquesta manera es pensava que la guerra duraria 4 dies. El fet és que al finals del 37 ja arriben els primers avions soviètics, arriben les brigades internacionals i Madrid resisteix. Cap al mes de març, Franco ja veu que no podrà guanyar la guerra amb un cop de gràcia sobre Madrid i canvia d'estratègia. Es preveu que la guerra serà llarga, on hi ha una gran quantitat de recursos miners, fabrils, metal·lúrgics, ramaders al nord, a la cornisa cantàbrica, i decideix atacar el front del nord. S'inicia així una tercera fase en què es llença una ofensiva sobre el País Basc, sobre el que queda del País Basc, perquè Navarra i Vizcaya ja estan a mans dels rebels, també Sant Sebastià, i aquesta fase durarà des de març fins al mes de juny. És una fase on els rebels ja posen en pràctica la manera moderna de fer la guerra, que és atacs continuats d'aviació sobre les posicions que seran atacades, seguides d'un ametrallament amb artilleria, seguides d'atac d'infanteria, i paral·lelament bombardejar també les ciutats de la rereguarda per desmoralitzar l'enemic i també per destruir totes les infraestructures. És l'època que es bombardeja Bilbao, Elorrio, el famós bombardeig de Guernica. I mentrestant, què fan les forces republicanes? Bé, a Bilbao es construïa el famós Cinturón de Hierro, que resultarà ser finalment un fracàs, ja que el govern basc el que preveia era que mentre el front estava
defensar el front al màxim lluny de Bilbao possible, però sobretot fortificar al màxim Bilbao. Mentrestant també s'intenten a través de França i a través de per mar enviar avions al front del nord. S'envien avions a través de França, però a França són confiscats pel comitè de la no intervenció. S'envien avions des de València i des de Catalunya, però a França són confiscats pel comitè de la no intervenció i obligats a desarmar-los i a tornar a València. I arriben també un parell d'esquadrilles per mar, desmuntats per via marítima. I alguns aconsegueixen també, això després ens ho explicarà millor Enric, alguns aparells des del front del centre també s'aconsegueixen fer arribar fins a Astúries. El problema era molt arriscat fer arribar avions des de la zona, des del front del centre o des de Catalunya fins al nord, perquè si es perdien o alguna cosa ràpidament queien en mans de l'enemic. Euskadi caurà, el mes de juny s'ocuparà Bilbao sense massa batalla, perquè el cinturón de hierro no estava acabat, a part que hi va haver un dels enginyers del cinturón de hierro que deserta molts plànols a les butxaques i es passa als enemics. S'inicia així una quarta fase, que és una ofensiva sobre Santander. Aquestes ofensives, l'estratègia republicana bàsicament consisteix en retrasar-les fent maniobres de distracció. Durant l'ofensiva d'Euskadi, l'Exèrcit Popular de la República fa ofensives a Segòvia, a Ranga, a Huesca. Quan hi hagi ofensiva sobre Santander hi haurà la batalla de Brunete a Madrid. Quan hi hagi ofensiva sobre Astúries hi haurà la famosa batalla de Belchite. Tot això són les anomenades maniobres de distracció. S'intenta que els rebels, els franquistes, treguin tropes del nord, treguin una legió en control del nord per enviar-les a altres fronts. D'aquesta manera retardar la invasió. Això aconseguirà retardar una mica la invasió de Santander, però només retardar-la, no aconsegueixen en cap moment aturar-la. Hi ha el mes, després de la caiguda, el mes d'agost, de Santander es produeix l'ofensiva final, l'ofensiva sobre Astúries. Heu de comptar que a principis, l'1 de setembre, el front del nord ja ha quedat reduït a la zona que aquest mapa podeu veure de color verd. Com podeu veure, només la zona una petita part de la zona d'Astúries a la província de Gijón està en mans de la República. En aquells moments l'exèrcit del nord a mans del general d'Àvila, que per cert Mola ja mort. Mola mort, que era el comandant inicial de les tropes del nord, mort en un accident d'avió, ara estan en mans del general d'Àvila. Llença ja una ofensiva final sobre Astúries. Es llancen sobre Astúries dues columnes, una al mando del general Solchaga per la zona del nord i una al sud comandada per Antonio Aranda, i amb una mena de pinces el que s'intentarà fer és prendre Gijón, tallar i trobar-se amb Grado, que és la zona on controlaven també els rebels. La guerra civil d'Astúries és una guerra en què Astúries l'exèrcit republicà ja pràcticament no us hi quedaven avions, tot i que l'aviació Astúries no es va utilitzar tant per part dels rebels, ja que la pròpia hidrografia del territori ho impedia, però la veritat també és que la república pràcticament no té avions. Va ser una lluita completament desigual, però que els asturians van oferir el que podíem dir és una resistència a ultrança.
La memòria d'octubre de 1934, en què la Legión va cometre tota mena d'atrocitats sobre els miners asturians, seguia molt viva. L'exèrcit, les restes de l'exèrcit republicà, ara hi ha un exèrcit pràcticament asturià, estan decidits a resistir fins al final. He copiat aquí un fragment de les memòries del general Solchaga, que era un dels militars colpistes que estava dins de l'exèrcit franquista, que diu el següent, va dir el següent sobre l'ofensiva sobre Asturias. Diu: tengo que confesar que nos equivocamos en lo que iba a ser esta campaña, la más dura de todas las del norte. Es increíble la resistencia que han opuesto. Los asturianos fueron los enemigos más duros que nos encontramos en toda la guerra. Lástima que fueran rojos. Això deia un dels militars del bàndol franquista sobre aquesta resistència asturiana, que va durar, doncs, un mes i mig. No, gairebé 2 mesos, perquè els Gijón, Avilés van caure el 20 i tants, no és exacte, el 20 i tants d'octubre del 1937. La guerra civil la guerra al front del nord va costar a la república uns 30.000 morts, 100.000 ferits, però també va costar la pèrdua d'una gran indústria molt útil per mantenir l'esforç de guerra. Carbó, les mines de carbó d'Astúries, la indústria química que també hi havia al País Basc, a part dels Altos Hornos i la indústria metal·lúrgica. Podem dir, per resumir-ho una mica, que la derrota al front del nord va ser, les pèrdues per a la república van ser tremendes, en canvi els beneficis extraordinaris per Franco. I ara, fet aquesta primera crònica general de l'evolució de la guerra al front del nord, l'Enric ens parlarà del paper de l'aviació. Abans, però, us passo algunes imatges, no? Això és Frente a Asturias, cercanías de Oviedo. Són fotos d'imatges de l'exèrcit republicà que hostigava milícies, perquè eren sobretot milícies, molts d'ells eren miners, ja amb una llarga tradició revolucionària, hostigaven el Corredor del Grado, que és com la connexió que feien servir els rebels per abastir Oviedo. Aquí també tenim imatges de les trinxeres. Això és una imatge d'Oviedo des de les trinxeres republicanes controlat pels rebels. Aquesta és una imatge coloritzada del Corredor del Grado, milícies comunistes basques. I aquí tenim Oviedo 1937. Oviedo el 37 no quedava pràcticament cap edifici en peu. Heu de pensar que portaven un any i mig sota el setge de les milícies asturianes, que des de les muntanyes podien assetjar una capital que resistia en mans de rebels. La catedral d'Oviedo, completament, va estar un any i mig sotmesa als obusos de les forces republicanes. I ara Enric ja ens parlarà de l'aviació. Bé, ara cap on enfocarem això és més que res poder fer una cronologia sobre quin és l'estat de l'aviació al front del nord. El 18 de juliol del 36, quan hi ha el cop d'estat i s'alça l'exèrcit, doncs el que ens trobem és que, com que al nord no hi ha aviació militar, doncs l'aviació civil s'ha de militaritzar. El que es fa és prendre el control a nivell militar de tots els aeròdroms civils, principalment els 3 que hem vist abans, a Santander i a Bilbao, i el que es fa és és militaritzar avions recreatius. Cal tenir en compte que just en el moment en què es militaritzen aquests avions,
pràcticament només hi ha 4 avions a tot Bilbao que es puguin declarar aptes pel servei militar. Entre ells, un dels avions que arriben és el que veiem aquí a la fotografia. Això és una avioneta, diguem, turística, és una Monospar Jubilee, una ST-25, que si ens hi fixem, aquí en el fuselatge hi ha una tricolor amb la inscripció RE de República Espanyola. Aquest avió estava a França, Eloi Fernández Navamuel, que és la tercera persona dreta per l'esquerra, doncs és un militar que estava ja retirat, es trobava a França, quan veu que es diuen tots els avions, si us plau, que vinguin cap a Bilbao, doncs ell el que fa és agafar l'avioneta i anar directament cap a, en aquest cas, en aquesta fotografia, al camp de l'Alberícia, a Santander. Aquest és dels pocs avions que realment es poden militaritzar degudament, sobretot per operacions de bombardeig. El que es fa és, doncs, per exemple, obrir, diguem, la panxa de l'avió per posar-hi una trampa i poder tirar ja fossin cartutxos de dinamita o inclús en algun moment es parla d'inclús tirar pedres a sobre dels caps dels requeters per intentar-los ferir. Aquesta situació s'aconsegueix mantenir, ja que en aquell moment també que tothom està a l'expectativa del que passa, no es creu encara que l'aviació pugui jugar un paper important, doncs més o menys amb aquests avions recreatius s'intenta sortir del pas com bonament es pot. El 22 de juliol de 1936 el que passa és que comença a jugar l'aviació un paper molt important en aquesta guerra, perquè és quan tothom veu que si tens avions que et passen per sobre, millor no anar-los a veure, sinó refugiar-te. Per exemple, tal com ho diu Guillermo Tavernilla, a Ochandino diu: eran fiestas del pueblo y los pilotos militares pudieron ver en su primera pasada la concentración de mujeres y niños que esperaban para coger agua en la plaza de Andicona, lo que no fue óbice para que soltasen sus bombas, causando una verdadera matanza que sí vio acentuada porque nadie corrió a esconderse. Ese mismo día fue bombardeado Gijón por los Breguet de la Virgen del Camino. Aquí és quan els republicans comencen a veure que potser l'aviació no estarà només a la línia de front, sinó que es començaran a fer servir per atemoritzar la gent. Aquí és quan comencem ja a passar a una guerra total. Vista aquest ús terrible de l'aviació, el que fa a la República és militaritzar uns avions de les línies aèries postales espanyoles, els avions de l'APE. Aquí concretament veiem un McDonnell Douglas DC-2. Aquests avions el que feien era un pont aeri diari a la franja nord, però no tenien una base, diguem, a la franja nord des d'on operar. Per tant, el que es feia era vol de Madrid fins a la zona on s'havia de bombardejar, en aquest cas amb els DC-2, per exemple, el que es feia era obrir la porta, posar una rampa de fusta i a la rampa s'hi posava una bomba de 100 quilos i es anava tirant. No se sap quantes bombes podia portar un avió en un sol vol, sí que se sap que s'havia de tirar d'una en una i a través d'una rampa. Aquesta situació es veu que és totalment insostenible, que fer un vol creuant tota la zona rebel, bombardejant i tornant en vol directe és complicat, de manera que el que es fa és agafar Astúries com una base de bombardeig on aquests avions puguin operar directament. Aquí el que tenim són els dos principals aeròdroms que es condicionen per poder operar els bombarders de l'APE. En aquest cas eren els DC-2 i sobretot els que hi haurà d'una forma més o menys estable són uns trimotors Fokker model 7, que aquests també eren de l'APE, es militaritzen per tema ja fos de subministrament com per tema de bombardeig. Els que es fan servir principalment són Llanes i Carreño. Sí que a Astúries hi havia d'altres camps d'aviació, però podríem considerar-los més d'emergència, un camp erm on poder aterrar en cas d'emergència. El que sí que estava en més bones condicions era Llanera, però com veiem estava al costat d'Oviedo i és un perill molt gran fer servir Llanera com una base d'operacions, així que el que es fa és agafar la parròquia de Cué a Carreño i la parròquia de Cué a Llanes i a Carreño, s'acondicionen perquè puguin operar aquests avions, puguin fer vol directe fins a Astúries
aterrar a Astúries, descarregar material que es necessités per subministrar, carregar bombes, bombardejar potser 2 o 3 vegades i llavors a la tarda ja tornar directament cap a Madrid. Sí. Llavors el que ens trobem també és quan hi ha l'ofensiva al corredor de Grado per atacar Oviedo, trobem que hi ha gent que ve a ajudar. En aquest cas, des d'Aragó, doncs ens trobem que l'esquadrilla de les Roques envia alguns avions cap a la zona primer de Santander, després se'n van cap a Llanes i de Llanes donen suport directe a la zona d'Oviedo. La situació que ens trobem al nord a dia 3 d'octubre, que és més o menys quan comença l'assalt a Oviedo, és que hi ha entre 17 i 20 aeronaus a tot el nord. Això cal entendre també que encara no havia començat a operar ni la Legió Còndor ni l'aviació legionària encara, però tot i així, aguantar un front amb 20 aeronaus és totalment, primer de tot que és inèdit que es pogués aguantar un front, i segon que són poquíssims, però poquíssims avions per poder aguantar un front estable. A més cal entendre que allò era una massa totalment heterogènia d'avions. De fet, els pilots consideraven aquesta massa heterogènia d'avions militaritzats, els deien el Circo Crone, perquè eren avions que potser si en tenies 2 d'iguals ja era donar gràcies. De fet, això a la Sarinyena amb els Ales Roques també passen. Es deien, la balumba ambulant, que eren els de Sarinyena. Tot i així, a Sarinyena sí que hi havia més aviació militar. Un dels pilots que se'n va a Oviedo és Joan Maluquer, un antic també soci d'Ada, que recordava, quan en els primers vols a Oviedo, recordava el següent. Diu, la visió del camp de batalla és impressionant. Mai no havia vist al front d'Aragó un desplegament de tantes forces atacant alhora. Tot al voltant de la ciutat, la línia de front queda marcada pel llampagueig continu dels trets de canons de les forces atacants. Darrere de la barrera de protecció, formada per l'explosió dels obusos, es veu avançar com formigues des de l'altitud a què volem. De tant en tant, una de les figuretes cau, però les altres continuen guanyant terreny. Cal entendre que la importància de desestabilitzar el corredor de Grado és molt important perquè ja no és pel fet que Oviedo estigui a mans nacionals, sinó el fet és que tenir una llengua de terreny a mans nacionals que estigui ben aprovisionada fa que tu, com a republicà, hagis d'enviar molts efectius a conquerir aquest espai. Per tant, els nacionals, que hi hagués una ciutat assetjada ja els anava bé, perquè volia dir que aquesta seria la prioritat de les forces atacants republicanes, en aquest cas. Finalment, Oviedo no cau i no caurà en cap dels moments del front del nord. Aquesta. Llavors, a partir de novembre del 36, comença ja l'1 de novembre del 36, després de 7 dies de viatge, a Santander arriba el vapor Andreyev provinent de Leningrad, que són des d'on arriben els primers xatos. Els xatos és aquesta foto que tenim aquí a l'esquerra, el biplà. Doncs aquests xatos arriben uns 15, a més amb tècnics especialistes, ja siguin pilots i mecànics provinents de la Unió Soviètica, que seran els encarregats d'una forma, tapada per la República, intentant no dir que la República com a tal no tenia suport soviètic. Doncs el que fan és començar, primer de tot, a ensamblar i a fer servir aquests avions, i també el que fan és comencen a ensenyar el domini d'aquests avions soviètics als pilots republicans que ja tenien experiència aeronàutica, com per exemple Joan Comas i Borràs, que va ser un dels pilots que se'ls va ensenyar a volar aquests avions ja en territori espanyol. Després veurem que arriben pilots formats a Kirovavat, a l'Azerbaidjan. De fet, aquí tenim el nebot d'un dels pilots que va estar al nord, que és el Manel, que després parlarà. Són dels primers pilots que arriben primer a Madrid, després de Madrid els envien directament cap a la zona nord. Un dels que també arriben eren el Mosca, que era a la foto anterior, aquest d'aquí, el Polikarpov. El Polikarpov I-16 és el Mosca, el I-15 seria el Chato.
Doncs en aquests Mosques també n'arriben. N'arriben, de fet, el juliol del 37, arriben uns 9 avions provinents de la zona centre, després ja en parlarem perquè són dels últims avions que combaten fins al final, des de Llanes i des de Carrello. Però a nivell dels xatos, els mateixos pilots que havien estat ensenyats per russos en territori espanyol, després són tornats a reeducar en altres avions. Quan arriba l'ajuda soviètica, diguem que no és la cura miracle de l'aviació, perquè igualment, diguem que tant el govern central com el govern tant asturià com basc, el que compren són avions a l'estranger. Els avions que compren són un altre cop, són avions militars, però són una massa heterogènia d'avions, que a més el comitè de no intervenció el que fa és enviar-los desarmats. Diuen, tu vols avions militars, però te'ls enviem sense la munició, sense els carregadors de bombes, sense les metralladores, sense res, simplement que siguin un avió que voli i prou, tu t'espaviles per buscar els mitjans militars. Aquí dels que tenim, doncs, són, per exemple, a baix a l'esquerra tenim un avió estonià, que és un Kolkhov, també tenim a dalt a l'esquerra un Bristol Bulldog, que de fet els Bristol Bulldog seran pilotats per aquests pilots republicans que ja tenien experiència, també tenim els Gordules Air i alguns Potet 25, això ja són avions que només per als que ens agrada molt l'aviació, sí que ens centrem en quins són cada un. Ja pots passar, sí. I llavors, a partir ja de l'estiu del 37, que és quan comencen a arribar pilots, doncs el dia de Mosques de la primera de Kirovavat, un dels pilots que arriba, que és de fet l'autor d'aquest mapa, que és Francisco Tarazona, que el 68 va publicar les seves memòries des de Mèxic, doncs quan ell es va allistar voluntari, va ser un dels 9 pilots que van anar voluntàriament a la zona nord. Ell explica que quan els van demanar ser voluntaris, un dels oficials, que es creu que era Hidalgo de Cisneros, diu: la situación en el frente norte de España es delicada debido a su falta de material de guerra. Vosotros sabéis que la escuadra fascista bloquea el Cantábrico impidiendo la llegada de barcos a Gijón y a Santander. Aun suponiendo que algún barco llegue allá, la cantidad de material que transporte será insuficiente. Referente a los aviones, hay 2 maneras de enviarlos. Una es tocando Francia y la otra es volando sobre territorio dominado por el enemigo. La primera solución ha sido desechada, ya que las autoridades francesas, como comentaba antes Albarra, las autoridades francesas se incautan de los aviones e internan a los pilotos. La segunda resulta peligrosa, pues los aviones que consiguen evadir a los cazas y antiaéreos enemigos durante la travesía llegan al campo de destino con poca gasolina, exponiéndose a ametrallamientos y bombarderos durante el aterrizaje. Cal entendre que a nivell aeronàutic el moment d'enlairar-te i aterrar és el moment més perillós, és quan estàs més defens, i a part que és el moment en què vas més lent i també el moment en què no tens tanta maniobrabilitat. Normalment per evadir-te d'un combat aeri el que has de fer és començar a volar com una mosca, en el moment d'aterrar has d'anar en línia recta. Diu, por lo tanto, amigos, os diré que en el norte hacen falta pilotos, pero únicamente irán aquellos de vosotros que lo deseen, como voluntarios. Eso es lo que tenía que deciros. Ahora bien, a quienes sean, les deseo suerte. D'aquests 9 pilots, només en van tornar 2. I un d'aquests és Tarazona, que és el que explica. El que ens trobem a partir d'aquí són vols de gent que acabava de sortir de l'acadèmia. Cal entendre que els de la Ju-Condor tenien 2 anys de formació. Aquests pilots no havien tocat potser un avió en la seva vida i tenien 6 mesos de formació. Feien el que podien, anaven perdent terreny cada dia, fins que al final el que ens trobem és que a octubre del 37, dels 2 avions que queden, han d'operar, almenys Tarazona és el que ens diu, han d'operar pràcticament des de penya-segats, enlairar-se cap al mar, fer el que es pogués i resar perquè a l'hora d'aterrar es trobessin que encara aquest aeròdrom es trobava a mans lleials republicanes. De fet, a l'últim vol que parla Tarazona, el que aterren ferits, han de sortir de la carringa de l'avió amb la pistola a la mà perquè no saben què passarà, se senten trets perquè estan a punt de prendre ja els aeròdroms, i al final en aquest vol Tarazona ja no se'n recorda de res perquè just és enlairar-se, combat aeri, cau al mar i l'única cosa que recorda ja és estar en un vaixell hospital francès que l'estan portant directament cap a Bordeus. Aquests són els últims pilots que es troben, diguem, que surten del nord.
Prèviament havien sortit també tots els pilots de xatos que els diuen millor que marxeu perquè aquí poca cosa es pot fer, i a partir de que hi ha aquesta gent marxa, Llanés i Carreño queden a mans feixistes i l'única cosa que queda a Astúries són tropes terrestres que, com ha dit el Bernat, doncs, oposaran la màxima resistència que puguin i ja està. Llavors, a nivell de conclusió, el que cal entendre, sobretot d'Astúries i del Front del Nord, és que Astúries és l'última opció republicana a guanyar la guerra. Què vull dir amb això? En una guerra una persona té uns mitjans militars finits, vull dir, no pots enviar a tothom a la guerra i que tots et tornin, sinó que tu tens uns mitjans finits. El gran problema que es van trobar al nord és principalment a nivell d'aviació, que a Madrid, quan no hi havia el pes de l'acció, després de la batalla de Madrid, allà hi havia moltíssimes esquadretes tant de caça com de bombardeig, es trobaven a Madrid que feien molt poc, feien sobretot vols de protecció i poca cosa més, quan realment on eren realment necessaris eren defensant el nord. Com és que ens trobem aquesta sobredimensió d'esquadretes? Doncs principalment per dos motius. Perquè el govern republicà vol que la clau de volta de la resistència republicana sigui Madrid, cosa que Madrid estratègicament només té un pes polític i un pes simbòlic, és com per exemple Stalingrad a la Segona Guerra Mundial, que només té el pes simbòlic del nom. Doncs vol que sigui la clau de volta, quan en realitat potser el que hagués estat molt més encertat hagués estat mantenir a la franja nord, perquè el fet de mantenir dos fronts a l'exèrcit sublevat era el verdader mal de cap. Tot i així, quan comença l'ofensiva a la franja nord es fan maniobres de distracció, però són maniobres de distracció que no tenen cap mena de valor. Si, per exemple, en comptes d'atacar Brunete s'hagués atacat, per exemple, Saragossa, o s'hagués intentat fer alguna operació per recuperar o fer una llengua de terreny per Castella i Lleó o intentar recuperar la connexió amb França, això hagués pogut donar una certa estabilitat al front i hagués pogut donar una certa esperança de que la guerra per part republicana encara es podia guanyar. Perdre el front del nord és pràcticament perdre l'última esperança de poder guanyar la guerra amb els teus propis mitjans. Després s'intenta que el comitè de no intervenció desaparegui i intentar que les democràcies europees entrin. L'altre gran problema també és que la política entra a nivell militar. Quan la política entra a nivell militar, llavors això ja és un problema, perquè no et centres per temes tàctics, sinó que et centres per temes potser ideològics, com per exemple el fet de que els pilots russos tenien ordres, no se sap si explícites, de no anar al nord fins que no caigués el govern de Largo Caballero i passés a Negrín, que Negrín sí que era més estalinista. El fet de que aquests pilots russos no anessin al nord feia que aquests professionals que realment sabien quan podien ser efectius, doncs no estiguessin en el pes de l'acció i fessin que quan comencen a arribar un altre cop pilots russos al nord, diguem que el momentum dels pilots i d'aquesta gent ja era totalment inefectiu. Doncs aquest és el paper de l'aviació del front del nord. Batalles heroiques, es va fer el que es va poder amb els mitjans que es tenia. S'hagués pogut fer més, però al final la història no pots tirar enrere. Pots fer fàbules de com hagués pogut ser la cosa en un altre moment, però al final el resultat sempre serà el mateix i no es podrà canviar. He de pensar que quan comença la batalla d'Astúries, ara que revisant els papers ho he vist, a l'exèrcit republicà hi quedaven, que bàsicament eren asturians i alguns bascos, comunistes, no nacionalistes. L'exèrcit republicà té uns 80.000 efectius, uns 80.000 homes. I tenien, aquests 80.000 persones tenien 45.000 fusells, o sigui, hi havia moltes més, o sigui, no hi havia fusells per tots els soldats de l'exèrcit. I va ser una resistència a ultrança. Amb dinamita, s'utilitza molt de dinamita, que és el que hi ha a Astúries, per les mines, s'utilitza molt de dinamita per fer una resistència en moltes poblacions, casa per casa.
Llavors molts soldats d'aquests exèrcits el que van fer és o rendir-se o echar-se al monte a fer, i les guerrilles van causar també molts maldecaps durant el que quedava la guerra i el postguerra als franquistes, no? Perquè va ser un punt on la guerrilla més va actuar a les muntanyes del nord. No sé si hi ha algun dubte, i si no ens parlarà el Manel, que el Manel ens parlarà sobre vides de pilots asturians. El Manel no li agrada que li diguem que és investigador, però sí que ho és. Ell és nebot del Vicenç Pinar, pilot de la República, el Manel és membre d'edat. Història no és la seva professió, però exerceix com a tal, ja que va fer una biografia excel·lent sobre el seu oncle, sobre el Vicenç Pinar, i es dedica sobretot a investigar i a reconstituir històries, fa història molt personal, no? Perquè fa història de les persones, què els hi va passar. I ara ens en parlarà sobre la història dels pilots asturians. Bueno, buenos días a todos y gracias por venir. Primero de todo, excusar la ausencia de Luis Orozco, que era el compañero que ha colaborado para la presentación esta. ¿Vale? Al empezar los historiadores a preparar la charla de hoy, pensé si había algún listado de asturianos en la aviación republicana. Al no encontrarlo, ya tuve motivos para realizar, digamos, este informe. La base del trabajo ha sido la recopilación de todas las fichas de inscripción a nuestra asociación ADAR, escritas a mano por los protagonistas, allá por los 80, localizando entre todas a los nacidos en Asturias. Esto nos daba un listado importante de nombres, pero tan solo de los que sobrevivieron. Afortunadamente, teníamos la labor de una compañera de ADAR Madrid, Rosa Sanz, que desde hace muchos años viene incorporando las biografías una a una de todos los aviadores republicanos, y una vez extraídos todos los asturianos de las 16.500 que tenemos, se contrastaron con las anteriores y ya teníamos la lista. Se clasificaron por especialidades para hacerlo más didáctico, y realizamos unas diapositivas con los datos más relevantes de alguno de ellos, que es lo que presentamos hoy. Álvarez Builla no se unió a la sublevación del 18 de julio y desde este aeródromo intentó sofocar la rebelión sin conseguirlo. Fue detenido, juzgado y fusilado. Había ido con el cargo de alto comisionado del gobierno para Marruecos. Parte de la saga de los Builla. El primero ya citado, Ramón, su hijo, que fue piloto, médico e investigador, del cual ya hablaremos. Y el hijo de este, también médico y científico reconocido. Tuvimos la suerte que nos visitó en nuestra asociación para buscar información sobre el padre. Gascón. Este oficial, con fama de severo y disciplinado, pero a la vez justo e íntegro, tuvo ocasión al final de la guerra de huir en avión a Argelia, al ofrecerle Leocadio Mendiola un lugar en su avión, rechazando el ofrecimiento por su compromiso con la República y creyendo en las promesas de rendición de Franco. Fue detenido, juzgado y fusilado. Núñez Masa, seguramente el oficial con un rango más importante. Salió o huyó en avión desde Monóvar, en Alicante, hacia Orán, en Argelia, con diferentes mandos.
Y también citar que iba en su avión el poeta Rafael Alberti y la escritora María Teresa de León. Isidro Sánchez. Este militar, curiosamente, procedía de la unidad de globos aerostáticos utilizados anteriormente en la guerra del Sáhara para realizar fotografías, levantar planos, observar posición del enemigo o modificar el tiro de la artillería. Ya en la guerra civil no se utilizaron. Estos pilotos fueron de los primeros en llegar en una expedición al norte, organizada. La foto está hecha en la Albericia, Santander. Aunque hemos venido a hablar de asturianos, me permitirán decirles que también hubo unos cuantos catalanes que fueron a defender el norte. En la foto, el segundo por la izquierda es Juan Comas Borrás y el último Leopoldo Morquillas, de Tarragona. También Vicente Pinar estuvo en el norte, aunque no está la foto. Pasaremos ficha, no de los más importantes, sino de los hechos más destacables e interesantes de alguno de ellos, pero de una forma rapidita. Aquí hay la lista hay unos cuantos pilotos ya. Este piloto participó ya en la en la batalla del Ebro y la retirada de Cataluña. Después de la guerra no tuvieron suficiente con pasar por diferentes campos de concentración en Francia, sino que su paisano sigue su vía crucis en España, con el 96 Batallón de Trabajadores de Alcázar-Quibir en Tánger, el 9º Batallón de Trabajadores Especialistas en Ceuta, la Compañía de Castigo y Sierra Carbonera en Cádiz y el aeródromo de Tetuán. Vaya tía. Bueno, de este solo citar que la escuadrilla de I-2 era una destinada a la instrucción con diferentes tipos de aviones, la mayoría con doble mando, y que estaba en Murcia. Junco, polifacético aviador, volvió a España tras la llegada de la Segunda República en el 31 y la amnistía que dio esta. Curiosamente, hay este escrito enviado por él al Comité de la Cruz Roja de Oviedo, en la que en el año 35 se ofrece de voluntario con su avión y él de piloto a colaborar en Abisinia, la actual Etiopía en la costa este de África. Bueno, ahora viene primera promoción de Kirovavad. Hablaremos de Kirovavad. La República formó a más de 800 pilotos en 4 promociones en las academias de Kirovavad y Yarkov, en la URSS. Ahora la primera pertenece a la República de Azerbaiyán y la segunda a Ucrania. Jesús Rodríguez, creemos, fue el único piloto asturiano que participó en la Guerra Civil y en la Segunda Guerra Mundial, siendo condecorado con la bandera, con la Gran Guerra Patria, la medalla. Nistal, si no era difícil volar con aquellos aviones, él lo hacía de noche, sin luces ni ningún tipo de referencias. Como curiosidad, su jefe Walter Katz, alemán de origen judío, murió en combate en el puente de Serós, en Lérida, y fue enterrado en Igualada. La comunidad judía de Barcelona, al enterarse, se movilizó y a los pocos días trasladaron su cuerpo al cementerio judío de Las Corts. Hace poco pudimos contactar con los familiares que estaban en Suiza, vinieron y hicimos un pequeño homenaje. La cuarta promoción. Hemos hablado de la primera promoción de pilotos y ahora toca la última. Esta fue peculiar porque la guerra terminó en España cuando ellos todavía estaban estudiando en la URSS. Las opciones del gobierno ruso con estos españoles que quedaron allí fueron incorporarse a la vida civil con trabajos en fábricas, etc., incorporarse al ejército o academias militares y la última, salir del país, opción que eligió un grupo de pilotos y que no respetaron, propiciando un peregrinaje forzoso por toda la Unión Soviética, incluido prisiones y gulags. De Celestino teníamos anotado que era de Bayot, en Cudillero,
pero una aclaración de la hija nos confirmó que era Bellota, en el concejo de Grado. Bueno, ya hemos aprendido 2 pueblos más de Asturias. Aquí ya hablamos del Builla piloto. Después del fusilamiento de su padre, logró huir a la URSS y se alistó a la aviación en la 4ª y última promoción, siendo uno de los pilotos que quedó en Rusia y optó por incorporarse a la vida civil, estudiando allí la carrera de medicina. Naturalmente no llegó a combatir ni en una guerra ni en la otra. Este piloto no pudo participar en la guerra civil, pero sí en la Segunda Guerra Mundial, siendo una figura destacada. Este era el tipo de avión en el que volaba, junto con su ametrallador. Tuvo una muerte heroica al estar el avión tocado y averiado, se estrelló contra una columna de tanques alemanes. Recibió 2 condecoraciones, la de la Gran Guerra Patria y la de la Bandera Roja. Este asturiano se casó en Rusia con Clara Rosen después de terminada la guerra en España. Esta chica, que con 16 años y de origen argentina llegó a la academia para trabajar de traductora, se formó en las 4 promociones y una foto de la escuela, más o menos como debía ser esto en los años 70. Bueno, este es un mapa de la ruta que seguían los pilotos o futuros pilotos y era la más frecuente. De Barcelona a Marsella en tren o autocar, en barco hasta Odessa y de Odessa cogían otro tren hasta Moscú y de Moscú hasta el mar Caspio, Bakú, la capital de Azerbaiyán, y después hasta Kirovabad. Tardaban una semana y la ruta de vuelta a veces la hacían por el norte, por Stalingrado, pasando por el Canal de la Mancha. Los observadores. Los observadores eran aquellos que dentro del avión corregían el tiro, hacían fotos, planos y también lanzaban las bombas o ametrallaban, perdón. Tenemos 3. Este observador hablaba inglés y francés. Comentar que el grupo 30 lo componían 4 escuadrillas de Natacha SRZ, que era un bombardero ligero de fabricación rusa. Este capitán fue fusilado y enterrado en la fosa común del cementerio de Sucre. Soldados de a pie, todos muy jóvenes. Tenemos 2 muchachos solo. Fusilados y enterrados a más de 1000 kilómetros de su tierra. Posiblemente estuvieran cumpliendo el servicio militar. Desde ADAR siempre hemos intentado valorar la figura de todos los componentes de la aviación, aunque es innegable que los pilotos son los más mediáticos. Sin los mecánicos y todo el resto de las especialidades, naturalmente no se podría volar. Una lista larga, casi el mismo número de mecánicos que de pilotos. Larga trayectoria de este mecánico que, viendo su último destino en Vilajuiga, en Gerona, casi seguro que debió pasar la frontera y estar internado en campos de concentración franceses. Curiosamente, en la ficha rellenada a mano, donde se le pregunta si piensa colaborar económicamente, contesta: mientras el cuerpo aguante, sí. Bueno, hay algunas de las fichas que no tenemos nada destacable, pero creemos que por respeto hemos de pasarlas, como la de este instructor y mecánico, y más teniendo la foto. Julio López, este aviador conocido de Aquilino Mata, esto me dijo, tuvo que sufrir, acabada la guerra, un rosario de penalidades, a pesar de estar mutilado recientemente. Se ve que después tuvo un taller de neumáticos en Madrid.
Bueno, los comisarios normalmente eran oficiales nombrados por el gobierno para controlar la fidelidad dentro de la fidelidad política dentro de las unidades, entre otras cosas. No sé si reconocen al de la foto. Es el abuelo de Pablo Iglesias, el ex de Podemos. Bueno, hay también unos cuantos comisarios. El Toñín era un pesquero en el que huía del riego desde el puerto del Musel en Gijón. Fue abordado por el barco nacional Almirante Cervera, subiendo a bordo a inspeccionar 3 oficiales. Habiendo escondido a los militares republicanos en la bodega, se salvaron de una muerte segura, pero el barco fue obligado y escoltado a seguir rumbo al Cabo de Peñas. Pero durante la noche, aprovechando la bruma y la oscuridad, se desviaron huyendo hacia la isla de Groix, en la Bretaña francesa. En este barco iba también el alcalde de Gijón. Bueno, Ovidio Sánchez, una gran trayectoria como periodista, antes y después, y creo que durante la guerra también. Fue asesor del gobierno de Israel durante 12 años, después de la entrada en la ONU, y como curiosidad decir que trabajó como redactor de subtítulos en español en la Metro-Goldwyn-Mayer para las películas. Bueno, Pérez Dueño, el hecho de morir fusilado ya es suficiente motivo para pasar la ficha de él. Belarmino Tomás, ya hemos hablado antes, bueno, han hablado los historiadores, el personaje quizá más conocido de todos los hablados, con una trayectoria ya desde la Revolución del 34 hasta el final de la Guerra Civil. Lo citamos aquí porque cuando cayó Asturias y llegó a Cataluña por Francia, allí fue comisario general de aviación. Viendo la edad de nacimiento, los asocia ya a que participaron en la Revolución del 34 y ya la Guerra Civil lo cogió con 31 años, este comisario, que murió en Caracas. Radiotelegrafistas. Eran los que transmitían las órdenes entre el Estado Mayor, los puestos de mando, el frente y los aeródromos. No así a los aviones que aún no tenían radio. Comentar que el Vulté era un tipo de avión de pasajeros de 8 plazas norteamericano que adaptaron para bombardeo, como ha explicado Enrique, haciendo un agujero en el suelo para tirar las bombas, cortaron el techo, montaron una torreta y pusieron una ametralladora. Antonio González, nada a comentar su momento de gloria para este radiotelegrafista. Traductores, solo tenemos uno. Los traductores fueron imprescindibles para la comunicación con los rusos y los demás brigadistas de diferentes nacionalidades. Agio hablaba ruso y polaco, creemos, y la foto esta es la portada de la causa contra él en el archivo de Salamanca. Defensa contra aeronaves. Era la unidad que desde tierra defendía los ataques de los aviones enemigos. Estaba compuesta por baterías fijas y móviles de ametralladoras. Solo tenemos uno, que llegó a teniente coronel. Bueno, y el mapa de los fallecidos, de los asturianos fallecidos en el exilio. 4 en México, 1 en Cuba, 1 en Venezuela, 2 en Francia, Celestino muerto en combate en Hungría y Jesús Rodríguez murió en la URSS en Rostov haciendo de taxista. Bueno, ya para terminar con esta presentación rapidita, pasaremos los nombres de los 47 asturianos citados y que pertenecieron a las fuerzas aéreas de la aviación republicana como un pequeño homenaje.
alguien quiere hacer alguna pregunta facilita. Bueno. Sí, déjame. Sorprende bastante de que entre los fusilados que hubo dentro de los miembros de la Acción Republicana, los asturianos fueron mayoría. Me refiero que en proporción de los miembros de la asturianos de la Acción Republicana, muchos fueron fusilados, muchos más que de otras regiones. Bueno, la verdad es que no sé el tanto por ciento, pero fusilados es que hubo tantos en todos sitios que sí, pero no sé si hay diferencia. De 47 que tenemos localizados los asturianos en la Acción Republicana, supervivientes, me refiero, con la excepción de Celestino, creo que hay 18 o 20 fusilados, cosa de que ciertamente en las filas republicanas hubo muchos pilotos o miembros de la Acción Republicana fusilados, pero no en esa proporción tan abrumadora como en Asturias. Bueno, quizá porque no tenían salida. Sería interesante ver también la militancia, porque Asturias era una región muy politizada, ¿no? Y con una larga tradición revolucionaria. No lo sé, es especulación, pero sería interesante ver también si tenían había pilotos que no eran militantes de ningún partido político o eran de un sindicato por decreto de sindicalización obligatoria. Supongo que muchos de ellos pues tenían militantes del Partido Comunista o ya habían participado en los hechos de octubre del 34. Justo, perdona Manel, just el que diu el Bernat, cal entendre també que l'exèrcit que solleva i s'alça en contra la república és un exèrcit que comença a tirar endavant estratègies purament que es faran servir a l'Alemanya nazi i a la Itàlia feixista, que vol dir un escarnament de tota aquella massa social que no t'interessa a tu pel teu projecte feixista que vols tirar endavant. Tenint en compte que Astúries era un nucli d'esquerres brutal, que hi havia una consciència de classe molt bèstia, a més que ja veníem dels fets del 34, el fet que precisament els asturians fossin dels més represaliats no és d'estranyar, tenint en compte la cirurgia que va dur a terme l'exèrcit feixista a Espanya. Si necessites netejar un sector que a tu no t'interessa perquè el consideres que és inferior, doncs si ja tens precedents i veus que allà hi pot haver una consciència política subversiva a ulls teus, és de les zones on realment has d'aplicar com a feixistes, d'aplicar aquestes polítiques. Realment la resistència que es veu a Astúries no es veu no ho sé, però es veu a molts pocs fronts. La resistència a ultrança, això sí que és una resistència a ultrança, de casa per casa, utilitzant escopetes de caça, utilitzant dinamita, qualsevol element que tenien a les seves mans a l'avenç davant de l'avenç franquista. Els franquistes es pensaven que Astúries en 3 setmanes haurien resolt la campanya d'Astúries. I la campanya d'Astúries dura un mes i 22-23 dies. I tot i així molts després encara es van unir algun avió potser, però sobretot tropes de terres es van unir es van esdevenir maquis, que encara no es deien maquis, però... Allò, echarse al monte, los guerrilleros que se echan al monte. Potser una comparativa que sí que potser sí que seria similar és aquí a Catalunya el 39, a la zona del Maresme, hi ha brigadistes internacionals, sobretot alemanys i italians, que són comunistes, que són anarquistes, que a casa seva està passant el que està passant amb Hitler i Mussolini, que diuen, marxen les brigades, què faig? Me'n vaig cap al meu país i em mataran segur, i segurament no serà una mort ràpida, o em quedo aquí
em poso en un batalló de suïcidi i m'enduré per davant tots els que pugui. Doncs molta gent per aquí al Maresme, i van haver trajectes que avui en dia potser pots fer en 10 minuts en cotxe, els feixistes van tardar una setmana, perquè hi havia aquests batallons literalment això, batallons de suïcidi, gent que no tenia absolutament res a perdre, que diuen, doncs, no tinc res més per morir, doncs moriré, enduent-me per davant tots els que pugui, intentant defensar tots els que estan intentant marxar a França, que sobretot, recordem, eren dones, eren nens i eren gent gran. Igual també amb els combats de raïmats a l'Ebre, quan hi ha la retirada de l'Ebre, hi ha una zona que es fortifica, que és per protegir la zona del riu. La gent que es queda en aquests combats dels raïmats, que van tenir, vull dir, les pitjors penúries que et pots arribar a imaginar a nivell militar, van passar allà, els hi van tirar absolutament de tot, amb aviació, amb artilleria i assalts frontals inimaginables. Doncs aquesta gent eren tots voluntaris. Eren gent que diuen, defensaré els meus companys o potser fa una setmana que no rebo carta de la meva família que està, jo què sé, que està a Camprodon, que segurament intentarà marxar, doncs intentaré que passin tots els meus companys per intentar defensar, aviam si amb això puc fer alguna cosa. O molts cops era això, gent que no tens absolutament res a perdre i dius, doncs, si m'he de quedar aquí, doncs m'hi quedo i intentaré frenar tant com pugui, donar una oportunitat als que hi ha darrere meu. Bueno, quería comentar solo dos cositas. Una del tema de los asturianos. He encontrado 47 entre 16.500. Seguro que se me han pasado unos cuantos, pero bueno, habrá más. Y después sobre el tema de los catalanes, decir que tenemos enterrados en su tierra a José Vilanova Romá, que murió en Villamayor y está enterrado en el cementerio de Infiesto, y Rafael Magriñá, que ya murió en Santander. Sobre eso. I per mi ja està tot. Aquesta investigació, que ara parleu d'Astúries, l'heu fet en altres regions? No. Zona valenciana, zona... No. Investigacions així concretes, bueno, el David amb el seu company, l'altre David, sí que van fer el Guerra Aèria a Catalunya, que és un monogràfic sobre tot el que és Guerra Aèria a Catalunya, i ara s'està mirant de poder fer un Guerra Aèria al Front del Nord, juntament amb Guillermo Tavernilla, que és un dels màxims estudiosos sobre Guerra Aèria a la zona nord. Intentar documentar-ho tot i poder deixar-ho tot per escrit. La veritat és que després... D'història no de l'aviació, sinó dels aviadors, de persones, és d'una regió en concret, sembla que és la primera. La veritat és que al fer això, el primer que vas pensar després és i això per què no ho fem amb els valencians o els extremenys o tot? Anirem a totes les cases regionals fent aquesta investigació. Otra cosa que quería comentar es que me sorprende un poquito el caso de Huilla, que siendo una historia realmente apasionante, su padre fue fusilado precisamente el mismo 18 de julio. El 18 de julio del 36 lo primero que se hace en las fuerzas franquistas es fusilar al padre de Huilla, ¿no? Y el hijo, que se fue voluntario a la aviación republicana, hizo el curso, no llegó a pilotar porque fue de la última promoción porque era muy jovencito, tenía 17 o 18 años, pero que después fue una figura. Él estudió medicina, ya le llamaban en la academia el doctor fino, el médico, no sé cómo. Hizo una carrera científica muy brillante en México y en Estados Unidos hasta incluso fue propuesto para el Nobel. Y que en cambio, siendo una figura científica del calibre que fue, y siendo piloto de la República, y que siendo su padre fusilado, que no ha tenido demasiada trascendencia pública en la propia Asturias. Sí que es una familia conocida, de una cierta tradición en Asturias, pero concretamente esta rama republicana y con estos antecedentes en Asturias no es muy conocida. Lo mismo que lo de Celestino, que posiblemente Celestino
es la persona más condecorada que hay dentro de la aviación republicana y bueno, pues tampoco es. Sí, pero creo que lo de Celestino fue que hace poco inauguraron una placa y a partir de aquí ha salido la historia en todos un monumento en todos los periódicos, porque hasta la fecha Celestino seguramente nadie lo conocía. Lo que sí tenemos que decir es que todos estos trabajos de recuperación de memoria han contado prácticamente con muy pocos recursos económicos. Se habla mucho de la memoria democrática, pero los fondos disponibles en subvenciones para trabajar sobre todas estas investigaciones son mínimos y además son complicados el hecho de obtener ayudas económicas para trabajar en estas investigaciones. Todos estos historiadores que se dedican a esta actividad, la mayoría lo hacen de manera casi totalmente altruista. Es una pena que, a pesar de que, digamos, que los gobiernos democráticos no están realmente haciendo una labor colaborativa con todos estos colectivos que trabajan esta memoria. Amb això, almenys crec, parlo a títol personal, però crec que tots tres hi estem més que d'acord, és un mal de cap molt bèstia. Vull dir, perquè, per posar un exemple, ara aquest programa que es va fer al Quanta Guerra, allà s'hi aboca una de temps i una de recursos brutals, de gent que fa unes investigacions excel·lents, vull dir, són excel·lents, però s'aboca una de recursos per una sola història que potser a nivell de l'Associació d'Aviadors de la República no hem tingut ni tan sols un 0,1% dels recursos que s'han destinat allà i s'han fet unes històries de vida de potser més de 100 persones. I molts cops això trobes que qui paga mana, si tens peles a nivell ja sigui públic o privat, doncs vinga, pago aquí la gent perquè m'investigui, però diguem que hi ha molts cops que costa molt que des de les administracions públiques s'aposti per recuperar una memòria i deixar-la escrita, encara que després un llibre s'estigui omplint de pols a la biblioteca, doncs potser ja vindrà algú que li interessarà això, però poder-ho deixar per escrit i d'una forma que nosaltres creiem que dignifiqui el fet de que una guerra sempre és un mal tràngol per tothom, vull dir, ja sigui pels que van morir a la carretera de la Rabassada o ja sigui pels que van morir afusellats al Camp de la Bota. Però al final és que s'ha d'acabar explicant tot des del punt de vista ja sigui d'una versió o ja sigui d'una altra. I molts cops ens trobem que a nivell de les institucions públiques molts cops ens trobem més pals a les rodes que no pas ajudes com les que aspirem. Perdón, yo en línea con lo que comentas he hecho un poco en falta pues las acciones de la aviación Cóndor y demás en Asturias también, ¿no? Habéis explicado la parte republicana, pero... Sí, totalment. El problema és que jo personalment em vaig especialitzar en el paper de l'aviació republicana, de l'aviació que és aviació nacional. Això sí que és el que menys dominem. Més que res jo em vaig centrar en l'aviació republicana i intentar documentar el més bé possible el que va ser el paper de l'aviació republicana i tot el que és l'aviació feixista, això sí que és el que menys tenim. Llavors també aquí entra el tema de millor si no coneixes una cosa bé del tot, millor no explicar-la perquè si no posa en un terreny molt pantanós en què en qualsevol moment pots cometre una errata. Es que pasasteis por un poco de puntillas el tema de Guernica, que quedó como el icono del fascismo, bueno, todo lo que supuso la guerra civil, el ataque fascista. En Asturias pasó algo similar en Cangas-Conil, que fue bombardeada por la aviación Cóndor, con un número de muertes elevadísimo. Se puede asimilar Guernica, nación vasca, Cangas-Conil, origen de Reina Astur, y sin embargo la gente de Asturias es que ni sabe que hubo un bombardeo. No sé,
Porque Guernica es ese icono y... Aviam, potser ara sonarà una mica malament el que diré, però és que molts cops és pel màrqueting. El fet de tenir un pintor com Pablo Picasso, que et faci un quadre dels més coneguts a nivell europeu sobre el bombardeig de Guernica, doncs això fa que molta gent en pugui parlar. Vull dir, i molts cops passa això, hi ha episodis de la història que pel màrqueting es coneix molt més que d'altres episodis, com el que tu dius de Cangas? Cangas de Lis. Molts cops és per això, i perquè costa molt de trobar, diguem, l'interès de poder explicar tot el que va passar i poder-ho documentar, sobretot. David, per favor. No sé si podries añadir alguna cosa por lo que se ha hablado y de lo que se está comentando. Bé, jo tenia aquí algunes cosetes apuntades. Una mica arran de la xerrada que ha fet el Manel i que han fet aquí els companys. Se'm sent bé? Sí? Millor? Sí. La guerra aèria al nord és l'episodi definitiu i el que marca i el que capgira la situació de la guerra d'Espanya. És a dir, és així de clar. I no ho dic jo, sinó que ho diu l'estudiós principal d'aquest tema, que és el Jesús Salas Larrazábal, que durant molts anys ha escrit sobre aquest tema. És qui tenia accés als arxius militars, ell era militar, d'una llarga tradició de militars, els germans, fins i tot un germà havia mort a la batalla de l'Ebre, hi havia hagut l'Àngel Salas Larrazábal, que havia estat també pilot de les esquadrilles de l'aviació feixista, i Jesús Salas Larrazábal ens explica això. La importància que té la guerra aèria al nord és bàsica i fonamental per la superioritat aèria. Sí que és cert que els companys no han explicat la part de la importància que va tenir l'aviació alemanya i italiana i la intervenció que va tenir, perquè, de fet, podem parlar dels primers moments i dels primers, diguéssim, és el primer episodi d'un tipus de guerra, d'un tipus de bombardeig tàctic que s'utilitzarà després en la Segona Guerra Mundial. És a dir, l'atac contra les tropes i les posicions contra les tropes asturianes, contra els godaris bascos, tota la utilització de l'aviació tàctica de bombardeig per recolzar les ofensives i els atacs de les tropes feixistes serà bàsicament fonamental. Mentre els avions republicans poca cosa poden fer per parar el cop i aturar aquest allau de superioritat en avions. Però no només en avions de bombardeig, sinó en una aviació que està molt especialitzada. Aviació que metralla, aviació de recolzament directe, aviació de cooperació, que corregeix el tir de l'artilleria, d'aviació de bombardeig i sobretot de caces. I sí és cert que hi haurà esquadrilles, hi haurà pilots soviètics que estaran al nord, però tu estàs combatent amb un mar que està dominat per la flota, per l'esquadra franquista i a més combats amb diguéssim, amb pocs aeròdroms, sense pràcticament terreny i absolutament aïllat. Aquesta situació geogràfica, aquest context geogràfic farà que sigui gairebé impossible defensar al nord. I llavors anirà caient a poc, com si fos una fitxa de dòmino, anirà caient cada un dels territoris fins a la caiguda final d'Astúries. Aquest és una mica el context. I a més, parlant amb testimonis i amb nosaltres, clar, ells són la generació jove d'historiadors, però els que hem viscut també, que ja portem més de 2 dècades a l'Associació d'Aviadors de la República, vam tenir la sort i la fortuna de poder entrevistar-nos amb gent que havia estat al nord. Joan Cavaller i Painous va ser un d'aquests pilots del nord, no l'hem esmentat, no? No. Aquest senyor vivia a Gràcia i ens explicava, ell havia estat de l'associació Palestra, havia estat en entitats, diguéssim, republicanes i catalanes, havia estat pilot abans de vol sense motor i ell ja tenia un cert bagatge i una certa experiència en pilotatge. Aquest senyor és un dels pilots catalans que aniran al nord a combatre i que tornarà ferit, que tornarà amb avió, tornarà a través de França i sempre ens explicava una sola cosa, ens deia, allà va caure el millor dels pilots i de l'aviació republicana.
Rafael Magrinyà, que abans sí que l'has esmentat, que està enterrat a Ciriego, i d'altres aviadors com Felipe del Río, Maldonado, que són aviadors, no aquests joves que venen de la Unió Soviètica de formar-se, sinó que a més són aviadors ja de preguerra, com el mateix Magrinyà, que era del Baix Penedès, era Llorenç del Penedès, i que la mare, a la postguerra, intenta reclamar les restes del seu fill i que de Ciriego l'exhumen per portar-lo a la capella de la família. Allà cau... No està a Santander, allà. No està a Santander, sinó que el van aconseguir enterrar a la capella familiar, on també va morir un germà al final de la guerra, que també estava a aviació, a prop de la frontera. La guerra del nord és fonamental i és cabdal. O sigui, la pèrdua del nord, ja no només pel tema de la indústria que també explicaven els companys, sinó, clar, hem explicat el tema del carbó, d'Astúries, però també hi ha Trueba, no? Trúbia, perdó. Hi ha la fàbrica de Trúbia i tot el que implica de fabricació de material de guerra, important, que després aprofitaran els nacionals. Clar, però sobretot, tota la indústria pesant que també hi ha al País Basc. I això serà bàsicament fonamental. És impossible de defensar. I l'aviació republicana tampoc, encara que envia, de tant en tant envia esquadrilles i pocs avions, l'aviació republicana tampoc té aeròdroms disponibles de bombardeig. És a dir, els bombarders soviètics catiusques no tenen espai en els aeròdroms del nord per poder aterrar, estacionar-se, tenir logística, tenir municionament, poder tenir manteniment, enlairar-se i cooperar amb les tropes basques i asturianes del nord per intentar parar el cop. I un puntet només, una cosa final, que ens queda, que en origen, quan van començar a parlar d'intentar fer una xerrada i una conferència aquí, van parlar de portar alguns dels companys que han tocat aquest tema de la guerra del nord, com per exemple el Roberto Pando, que està a Llanes, o també amb l'Higinio del Río, que és periodista, i esperem que ara ha fet un llibre sobre el camp d'aviació de Llanes, des de l'any 19 fins als anys 60, que esperem que en pròximes ocasions, i si hi ha algun altre moment per poder repetir, que puguin venir i ens puguin explicar amb més context aquesta guerra aèria al nord, no només des del vessant de l'aviació republicana, sinó també des del vessant de l'aviació de la Legió Còndor, del paper fonamental que tindrà. Encara no està constituïda la Legió Còndor, però sí que hi ha avions de bombardeig de la Legió Còndor i de l'aviació italiana que participen de manera bàsica i essencial en el que després serà la derrota republicana del nord. Podríem parlar d'això i evidentment també d'aquest company del Roberto Pando, que també ha treballat, per exemple, d'un episodi important que, a part dels bombardejos de Cangas de Onís, també hi ha, per exemple, la batalla de Mazuco, que també és una batalla important, que tampoc aquí no s'ha explicat i que no n'hem parlat massa perquè tampoc no teníem suficient temps, i també entenc que a vegades amb prou feines, quan fem una conferència, mitja hora, 3/4, amb prou feines tenim disponibilitat i temps per poder explicar-ho tot. Però vaja, que ens queda molta temàtica, ens queden molts temes i esperem que hi hagi una certa continuïtat i que poder explicar més qüestions relacionades amb la guerra a Astúries. Amb la guerra a Astúries, els pilots i el personal d'aviació que hi va participar. Hi ha dues figures que són molt properes a nosaltres, com Hernández Frank, que va jugar un paper en els inicis al nord, i un altre que era el José María Bravo. Sí, jo he pensat en el José María Bravo, que ell va néixer a Madrid, però clar, Aquilí era de família asturiana, no? Sí, ell era de família asturiana i va agafar la guerra quan estava estiuejant a Santander, i ell va estar molt vinculat històricament a Gijón. A Gijón anava sent ja gran, i quan va tornar de la Unió Soviètica ell anava tots els anys a Gijón perquè sentia Astúries com a casa de jo sempre, llegint les memòries i les entrevistes, sempre hi ha aquest lligam de la família i dels antecedents asturians. No sé, jo crec que segurament, a part de Bravo, que és el més mediàtic de tots els asturians aviadors de la República, hi ha també el Manuel Cascón, que sempre en parlava el teu pare. Manuel Cascón Briega, que també l'han explicat, que és un dels caps de la regió sud, que havia estat pilot abans de la guerra, que em sembla que s'havia negat a bombardejar
em sembla que havia estat un dels que es van negar a bombardejar els miners a Astúries durant la revolta del 34 i que després segurament al quedar-se allà i dir, bueno, jo me quedo aquí, entrego el que queda d'aviació als que han guanyat la guerra, li diuen marxa a Argèlia, marxa a Oran amb nosaltres, t'afusellaran i ell es queda i evidentment el passen per les armes. Sí, yo creo que también hay otro, pero no sé su lugar de nacimiento, pero yo creo que está muy vinculado a estudios, que era Fierro o Hierro. Fierro. No, però Fierro és madrileny, em sembla. Celestino Fierro vols dir, potser? Celestino Martínez Fierro és el que hem estat. És el guerriller que va estar, no? No, yo digo, uno era de aviación y había sido herido, derribado y se le había amputado, estaba amputado de un brazo o algo así. Últimamente está en Madrid. No. Yo lo conocí en Madrid, pero yo creo que él era asturiano. Però el que li faltava braç no era Fierro, era una... Era Hierro. Ara no em surt el nom, però era un que en un combat amb Messerschmitt va perdre un braç i... Era muy amigo de Julito y en Madrid era del grupo de Madrid que se reunía en la madrileña. Ja buscaré en la base de dades, però ara no em funciona massa amb tants noms, però sí que hi ha una publicació d'ell en la que surt i explica el que li... ¿Qué no recuerdas? ¿Se podría llamar Matías Hierro o Matías Fierro? Podria ser. Bueno, no sé, com han explicat els companys, hi ha un grapat de combatents asturians i després també hi ha els asturians que intervenen a la batalla de l'Ebre no com a aviació sinó com a soldats. També hi ha un grup, de fet, hi ha relats i cròniques dels bars de Barcelona que expliquen com canten els asturians que quan han sortit quan ha estat ahogat al nord i ha caigut s'intenten integrar amb les brigades mixtes i l'exèrcit que hi ha a Catalunya. Hi ha el record aquest de com ho canten en els bares, les cançons tradicionals d'Astúries en els bars de la ciutat de Barcelona. Ara no recordo exactament qui ho escriu, però ho recorda molt vivament, que donaven ambient a una situació de guerra i en una ciutat absolutament colpida pels bombardejos, com en el nord, com a Guernica. Guernica també hi ha gent que tampoc no recorda, també passem per al Durango, juntament amb Cangas de Onís, vull dir que aquí hi ha bombardeig tàctic i bombardeig estratègic utilitzat ja com després passarà a la Segona Guerra Mundial de manera aclaparadora, o com després passarà també a Catalunya. A Catalunya dona l'ofensiva contra Catalunya, el mateix Tarazona, aquest que heu citat al començament, que és testimoni dels que està al nord, també diu, quan està caient Catalunya, diu, esto me está recordando lo que ya he vivido antes, que es la caída del norte. Vull dir, i la superioritat numèrica aclaparadora de l'aviació franquista, l'aviació italiana, alemanya i l'aviació hispana, en comparació amb els 4 avions soviètics que queden i la poca capacitat de resposta que té l'aviació republicana al final de la guerra, que tot es comença a gestar al nord, a la guerra del nord. Bé, no sé si he quedat ja més o menys especificat una mica aquest context, no sé si hi ha alguna pregunteta més a fer o hi ha algú que vulgui dir alguna cosa més. En principi havíem d'estar aquí els dos Davids una mica com moderadors d'aquesta part final de la conferència, però crec que em sembla que ja, no sé si en tenim prou, sí? No sé si hi ha alguna pregunteta més a fer. Nosaltres, per exemple, el cas de Trúbia està bombardejada al maig de 1937. Al maig del 37, sí. Jo no recordo exactament les dates, però sí, després Trúbia serà, bàsicament, fins i tot s'experimenta per fer tancs artesanals, vull dir, a part de tot el tema dels canons. Para que la fábrica de Trubia nunca fue bombardeada. Se bombardea a la población civil. Vale, o sigui que les instal·lacions no. 29 o 30 muertos aquel día, pero nunca se bombardeó la fábrica. Vale, no si Aquilino no lo recuerda, lo preguntamos ya no se sabe en las jornadas del Palacio de los Euros, que preguntamos, y al final no contestó en la conferencia, pero nos mandó un email de la Universidad de Alicante, que el chico que hablaba sobre los bombardeos, ratificando que evidentemente se había bombardeado Trubia en el año 37.
Vale, por parte dels... Sí, hombre. En mayo. No te digo quién bombardeó porque está claro. Ah, vale. Bueno, claro, pero para potser la resta de la... Hombre, la gente sabe que quien bombardeaba eran, ¿no?, pues, los nacionales. Vale. Y la Legión Cóndor. Alguien dijo que podía ser, hubo una persona que dijo que para él había sido aviones alemanes. Evidentemente lo que no podía saber era si pertenecían a la Legión Cóndor, Ya. que evidentemente serían de la Legión Cóndor, pero no se puede contrastar. Tiene más sentido bombardear la población civil que no pas una indústria, no? Sí. Estratègica era suya. que després... 6 meses después, El general Mola, las columnas gallegas... Mola pidió a la Legión Cóndor que bombardeara la industria armamentística vasca. Y el jefe de la aviación Cóndor le dijo, pero tú... Pero no tocó la industria vasca. No la tocó, digo, pero que esto va a ser vuestro dentro de 3 semanas, no... Porque Astra continuó en pie, Astra, de Istat... Bueno, Y en Eibar también, sí, también. Sí, todas. Bueno, y la industria vasca también da mucho que hablar porque los voluntarios asturianos que estaban en Euskadi pidieron de destruirlas antes de largarse, antes de la retirada. Y los propietarios de las industrias, que muchos eran dirigentes del PNV o tenían contactos con el gobierno vasco, impidieron. Sí, a Distrain, toda esta gente no le pasó. Y al cabo de 3 días estaban ya produciendo para Franco. Bueno, ¿Sasén? Sí. Yo, mientras estaba mirando cosas para el trabajo, que he aprendido mucho de Asturias, leí un episodio que me dejó impactado y que quería comentarlo, que era el hecho de cuando se exiliaron, tuvieron que salir de Asturias y vinieron la mayoría a Cataluña a través de Francia. La gran labor que hizo el Centro Asturiano, la Casa de Asturias, que no sé si ha cambiado el nombre, que se convirtió como un consulado donde acogieron a todos los asturianos. No sé si crearon escuelas, pero al menos los escolarizaron. La medicina también los ayudaron a los que venían enfermos, los trámites. Y bueno, fue una cosa que me parece que lo leí en la página web de ustedes, pero no conocía y me quedó impresionado. Si alguien quiere información sobre eso, tenemos aquí al responsable del estudio, que es Julio Clavijo, que es quien sabe realmente del tema. Aquí tenim l'expert. Sí, el experto que hizo una tesis doctoral en la Universidad de Girona, Sí. que me costó 400 páginas antes de encontrarlo, pero lo encontré una noche y le mandé un email para poder contactar. Pero el episodio es culpidor. Sí, sobre todo si tu abuela y tu madre es uno de esos. Como fue nuestro caso. Ya está. Molt bé, Manel. Bueno, pues damos por terminada ya la charla y muchas gracias a todos por su asistencia. Gràcies. Well, I like to have a good time. Any of my friends will tell you. So if you confront me with stupidity, I'm doubly angry at you. And I sing nip-nap, it's all a trap. Bobus, and so is this. Whoa, whoa, to Haiti go and watch it all come down. Ding dong, a silly song. Sure do say something's wrong. Smile a while, forget the pile, and watch it all come down. So I become more lively to bury all of the ugly. Home person sometimes must be them bodies buried. And I sing knick-knack, it's all a trap.
bulbous, and so is this. Whoa, whoa, to Haiti go and watch it all come.